Estimados radioyentes, una vez más desde la jurisdicción provincial de Sineu, 4 grados más, pero tenemos aquí el calorcito de nuestro estimado licenciado Miquel. Quinto vídeo de confinamiento en casa. Val, avui anem a vida. Xerrarem de les canyes, però per xerrar de les xerimies, però la canya és gran protagonista. Bon recordeu que van fer unes castanyetes i avui plegarem i farem un forat, veus? I m'ho sortirà una flauta de pastor. Veus? Aquesta flauta tocava fa molt d'anys, jo què sé. Hermosa canción de los Beatles, licenciado. Del quinto Beatle que llegó a la Tierra. Del rebot. D'acord. Després tot tocaven coses, jo què sé. Molt bé. Això tocaven aquesta flauta molta estona, fins que un dia a qualcú li va ocórrer matar un cabrit, veus? Un cabrit. Va matar el cabrit, se van menjar les costelles i en la bufeta, veus? La bufeta era bona sori, no? De querer inflar. Esto es para miccionar, ¿cierto? ¿Veis? Y va a hacer, o va por aquí. Estimado licenciado, que se le corrió el globo, prosiga con el video. Venga, no passa res. Què passa? Que segons que la flauta va anar evolucionant, tenien fusta, tenien amalglers, i de què eren fer, el pastor se va inventar, veus? Una flauta, però no sonava. Què va fer? Se'n va tornar a la nostra amiga la canya, li va dar un tros, veus? De la part que brilla. Veus? Va dar un tros de canya, la va fer en doble, veus? La va posar en doble, i va fer aquesta canya, veus? Que la mateixa canya que tenen els oboes, els fagots, el canya doble. I la va posar en el gall i va fer una canya és el que va sonar el gall de la xeremia. Estimado radioyente, si no sabes lo que es ogot, búscalo en internet. Després va estar a una canya, bon recordar que van fer els altres vídeos, van fer això. Clar, amb això el va posar a la trompa, veus? Això se diu una bruma. Posem la trompa i què passa? Si posem, agafem el cabrit, li posem la trompa aquí, el gall aquí, i bufam per aquí, ja tenim unes xeremies, veus? Veus? Aquestes són les primeres xeremies antigues que vaig tenir, veig les antigues no, sentit són jo, les primeres que vaig tenir, i perquè veieu que tots els xeremies són igual, per tot allà on hi ha una xeremia, allà on hi ha una canya, allà on hi ha un pastor, tot tocant. Per exemple, jo que sé, si hagués nascut en el nord, pintura amb aquesta pell, m'hagués fet un gorro, no? Perquè fa fred, el pastor s'havia de fer un gorro així, d'acord? Escòcia, el pastor duia falda, i les xeremies les tocaven més de la trompa per avall. Astúries, el pastor tocava, per exemple,
mallorquín. Estimada patria Mallorca, re linda, ¿eh? D'acord? O sigui, que tenim... Listo, estimado licenciado, ¿aprendido el video? Doncs, vos recordeu que van xerrar de la Jeremia Vicenque, que són una canya... Després tenim... Això se diuen unes launedas. Veus? Launedas. Ho heu d'apuntar perquè heu d'anar a Google. Búsquelo en Google, ¿eh? A veure, jo no les vull sonar perquè ha estat super desafinada, però són les xeremies perquè els posen dins la boca, inflen i no s'aturen de bufar, fan la respiració circular. Cerqueu Google i veureu què és més. I perquè veieu que per tot el Mediterrani hi ha xeremies. La xeremia arbicenca, imagineu-vos que a Tunísia tenen aquest tipus de xeremia. Ja no recordo ni siquiera què es diu. La meva mare, la Maria Antònia, l'apotecari. Veus? Aquesta xeremia té una cosa, que ara ja la vos tocaré per acabar. El primer que rigui ha perdut. Preparat? Que gane el conocimiento, licenciado. Bé, avui hem fet un poc ràpid perquè ja està molt llarg. Si teniu cap dubte, me telefoneu. Alidó.lectura. Sin más dilación, si queréis enviar algún mensaje de texto, por favor apuntar el celular del señor licenciado y recordar bien que tengáis mucha paz y amor.